Hola, peques, jo sóc l'Anna i us explicaré el conte de Sant Jordi. Mireu, explica la llegenda que fa molt i molt, molt de temps en un poble molt llunyà on vivia molta gent, tots estaven molt feliços. Però un dia, en aquell poble, van sentir un soroll molt fort. Les cases tremolaven, la gent cridava, ai, quina por, sortien tots espantats. En aquell moment va aparèixer un drac ferotge. Ah, sóc un drac i tinc molta gana. Ai, la gent cridava, ai, no, auxili, auxili, drac, no ens mengis, no ens mengis. Oh, doncs m'haureu de donar tot el bestiar que tingueu, que me'l menjaré. Així que la gent del poble li va donar tot el bestiar que tenien en aquell drac. Va començar a menjar-se les ovelles, les cabres, tot, nom, tom, quina gana que tinc. Però un dia es van quedar sense bestiar. Així que el drac va dir, doncs si no tinc a ningú, ara us menjaré a vosaltres. Així que van dir, i què farem? Va dir el rei. Què farem si ara no hi ha bestiar? Doncs farem un sorteig. Així que en el sorteig va voler la sort que li toqués a la princesa, la filla del rei. Ai, no, jo no vull, no vull que se'm mengi, tinc molta por. Ai, no, no vull. Però havien decidit que li tocava a la princesa. Així que la princesa se'n va anar a veure el drac. Oh! T'ha tocat a tu, princesa, doncs ara et menjaré. Ai, no, quina por, auxili, tinc molta por. No em mengis, sisplau, no em mengis. Però en aquell moment va aparèixer un cavaller molt valent. Sant Jordi aparegué pujat dalt d'un cavall. Oh, sóc Sant Jordi i no em fas por, drac. Drac, dragó, no em fas gens de por. Així que Sant Jordi va treure l'espasa i va clavar el drac. El drac va caure a terra al mort i d'aquella sang va aparèixer moltes, moltes roses. Així que Sant Jordi va agafar una rosa i li va regalar a la princesa. Princesa, princesa, aquesta rosa és per tu. Ai, gràcies, Sant Jordi, moltes gràcies. Així Sant Jordi i la princesa es van enamorar i van ser molt feliços per sempre. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat, peques. Adéu-siau, fins la propera.